La enmienda presentada tiene la palabra la diputada Marta Moreta del Partit Socialista. Gràcies, president. Només començaré pel darrer apunt que tenia. Només dic que nosaltres teníem una esmena, no sé si l'accepten o no el grup de Ciutadans, suposo que m'ho contestarà després un momentet, només és perquè no se'n passi. Jo el que volia comentar era que a principis de febrer el grup parlamentari socialista va fer una pregunta per escrit precisament sobre aquest tema, el Pla de Seguretat i Atenció a les Víctimes de Violència Masclista, i ho vàrem adreçar directament al conseller Jané. La resposta que ens va donar per escrit el conseller Jané deia que estaven fent un calendari per anar aplicant tota una sèrie d'actuacions, entre les quals hi havia elaborar un estudi d'incidències sobre violències sexuals, elaborar un estudi de casos i perfils d'agressors i víctimes de tràfic d'éssers humans, mutilació genital femenina i matrimonis forçats, entre altres coses. Només he destacat aquestes dues perquè fan més referència a la proposta de resolució que avui ens ocupa. En aquest moment, igual que el mes de febrer, no tenim cap coneixement que s'hagi aplicat res del que ens contestava el conseller. I, de fet, per no haver-hi, no hi ha ni el calendari. Per tant, aquí en aquest Parlament, diputats i diputades, podem anar aprovant propostes de resolució, mocions i tenir molt bones intencions, però el que necessita la ciutadania són solucions, realitats. I si aquí s'aproven propostes de resolució i mocions és perquè es portin a terme. I en aquest moment el que passa en aquest Parlament és que s'aproven però no es porten a terme. Moltes gràcies. Gràcies, diputada.